avui tenim una convidada molt especial. Tenim a l'Àngela Sancho, que és una fisioterapeuta especialitzada en sòl pèlvic i, a més, és entrenadora terapèutica del Centre Sinèrgic. La voleu conèixer? Deu estar a punt d'arribar. Ep! Deu ser ella. Hola, Àngela. Hola, Ingrid. Però si vas vestida com al centre. Mira, m'he escapat a veure't. Escolta, ara que estàs aquí, ens podries explicar als espectadors i a mi què és això que està tan de moda, que són els hipopressius? I tant, quan vulgueu. Sí? Doncs, comencem. Àngela, estem molt contents que hagis vingut a casa meva i a casa dels espectadors. M'han dit que hi ha uns exercicis que per a la zona de l'abdomen que van molt bé i que tenen molts beneficis. És així? Sí, són els hipopressius. Són exercicis de baixa pressió abdominal. Són exercicis posturals, respiratoris i de tonificació de la part de l'abdomen. Ens en podries ensenyar algun? Clar, som-hi. Ens col·locarem amb les cames una miqueta obertes, la distància de la nostra cadera o la distància d'un peu, que medirem així. Jo ho posaré a l'alçada dels meus malucs. Genolls una miqueta flexionats, braços estirats amb les mans una miqueta obertes, desequilibrem el cos cap al davant. La pelvis sempre intentarem que estigui neutra, ni molt cap al davant ni molt cap enrere. Una posició neutra, natural. Braços oberts, ombros ben relaxats, colzes una miqueta flexionats i allargarem molt el cos, allargarem molt des de la coronilla, cap a dalt, cap al cel, estira, ombros ben abaix. O sigui que creixo cap a dalt. Creixes cap a dalt i creixes cap a les parets de la sala. Molt bé, em sembla que ho he entès. Ho heu entès? Doncs vinga, va, que ho farem junts. Provem. Cames obertes, la distància del maluc. Flexionem un peu per la mida, la distància que tindrem. Genolls una miqueta flexionats. La pelvis, ni molt cap al davant ni molt cap enrere. La deixarem sempre en posició neutra. Estirarem els braços. Inspirarem, expirarem, obre bé les espatlles, creix cap als costats, allarga el teu cos, tanca boca i ara obre costelles. Mantén la distància de l'esternón fins al pubis, exactament igual, amaga la panxa cap a dins i obre molt les costelles. Creix, allarga, 3-4 segons i respira. Torno a agafar aire. Inspira. Deixa sortir tot l'aire. Quan quasi no et quedi, tanca boca, mantén la posició, creix, allarga. I ara, obre costelles, mantén aquesta direcció, allarga els teus braços als costats, creix, estira, elonga't sempre cap a dalt i cap als costats. I quantes sèries hem de fer? Entre 3 i 5 sèries de lo que hem fet. I el que hem fet seria inspirar, expirar, i quan quasi no queda aire, tanquem boca i obrim costelles, creixen cap a dalt. I quants segons hem d'estar aguantant la respiració? Entre 3 i 5 segons farem ara per començar. Molt bé, ja ho hem entès. Ja ens hem introduït en el món dels hipopressius, però això només és un tastet, oi que sí? Sí, continuarem.